Tots tenim molts de camins per triar, però Què ens du a triar un camí? La passió. passió, com la de Maria Sibylla Merian, científica precursora de l'entomologia alemanya, que va superar les adversitats del segle XVII per poder arribar a ser científica. La meravella del món natural és la font més gran d'inspiració. Passió, com la de Jane Goodall, etòloga anglesa que se'n va donar a la seva passió gràcies a un peluig. El que fas marca la diferència i has de decidir quin tipus de diferència vols fer. Passió, com la de Ellen Shallow Richards, química i ecòloga nord-americana, qui va haver de fer un esforç immens per poder estudiar al segle XIX. L'educació no és una preparació per la vida, l'educació és la vida mateixa. Passió, com la de Wangari Maathai, ecologista kenyana que fou la primera dona africana a aconseguir el Premi Nobel de la Pau. Les dones són la columna vertebral de les nostres comunitats. Quan empoderem una dona, empoderem una família, una comunitat i, finalment, una nació. Passió, com la de totes les dones que varen lluitar. Passió, com la de totes les dones que mai es varen rendir. Passió, com la de totes les dones que van canviar el món. Totes ens demostren que cap adversitat és capaç de destruir el que volem. Passió, Lluitar, superar i guanyar. Passió. totes elles són la nostra inspiració i ho seran per a moltes nines. Passió. I recorda, la vida sense passió És vida sense il·lusió.